Bon dia, marratxiners i marratxineres. Som n'Agnès Llobet i vos envio aquest petit vídeo només per recordar-vos un missatge que les autoritats ja fa dies que mos demanen i mos repeteixen. Quedeu a casa. Tant si sou persones grans, que sou un d'aquests col·lectius més vulnerables, com si sou persones joves, el missatge és molt senzill. Tothom, quedeu a casa vostra. Jo crec que és un moment d'or, és una oportunitat d'or, per trencar amb aquest individualisme que ara impera i tots com a comunitat, junta, unida, facem aquest esforç que en el fons crec que és un acte de responsabilitat i sobretot de generositat per cuidar els nostres predins, per cuidar en els factors més vulnerables i sobretot per cuidar-nos entre tots, perquè en el fons si el sistema col·lapsa, col·lapsarem tots com a comunitat. D'acord? Per tant, simplement recordar-vos i donar-vos energia, esperança i força per quedar a casa, encara que ens posem nerviosos, encara que ens posem tristos, encara que deixem que flueixin totes aquestes emocions i tinguem la valentia, l'esforç i el compromís de fer cas a les autoritats sanitàries i governamentals, d'acord? Quedeu a casa. Us donaré un petit al·licient, perquè quan això passi, quan això haguem superat com una comunitat unida aquesta situació difícil, com abans passi, abans podrem tornar a omplir els teatres, per exemple. I com sabeu, tenim pendent un bolo d'una funció teatral, de la funció que fem de la Malcontenta. Sí que us farà un petit regal perquè vos animeu a posar el vostre granet d'arena quedant a casa. Us llegiré un petit fragment del final de la Malcontenta, però és un final teòric, és un final que nosaltres teníem, un fragment de text que teníem a la nostra dramatúrgia inicial, però que finalment l'obra teatral no va sortir. Així que és com un petit secret que només coneixem gairebé el director i jo. El text, com vos dic, de la funció La Malcontenta és d'en Sebastià Alzamora i aquestes paraules també són estretes de la seva novel·la. Vos conto. Sortiré d'aquí i arribaré a la mà. Sí, la mà és la primera cosa que has de veure. Una mà clara, sense horitzó. Davant la mà, allarga't la vista tant com ets capaç. I arribes moment que ho veus tot blau. L'aigua, el cel, l'horitzó. Camines i veus que serena també comença la blava i que no s'acaba mai i els peus s'hi enfonsen. T'he de mostrar la mà. T'he d'ensenyar que hi ha unes plantes banyades i obscures que fan una olor molt intensa, que són ses algues, que hi volen ànneres i gavines, i unes bolles curioses que semblen pèl i que se diuen pets de monja, que allò que vegis aferrat a ses roques són petgellides i que només les podràs veure quan se'n vagin ses ones. T'he d'ensenyar que sa vida, tot el que contemples, te produeix una mescla d'admiració, aclaparament, fàstic i alegria, i que sents dolor i també plaer. Així que aguanta.